I això, destacar sobretot això, que no utilitzem una eina d'uns tercers, sinó que és un producte propi dissenyat des de zero, de la Dispromedia, i mantingut, que es manté dia a dia ampliant-lo i millorant-lo. I això és una gran diferència respecte al que fan moltes altres empreses que utilitzen gestors estàndard, com poden ser WordPress o PrestaShops o sistemes d'aquests. Aleshores, això no s'explica gaire, però aquests sistemes estàndard necessiten d'un manteniment periòdic que no s'acostuma a fer, i les empreses que s'hi dediquen no informen a la seva clientela, i això els deixa exposats al que comentaves abans, Aleix, d'atacs, de ser atacats. És més fàcil de que siguin atacats perquè no estan actualitzats i, a més, són sistemes amb una estructura pública, amb la qual cosa queden molt més exposats. I això és un dels avantatges que el primer que pregunta quan ve un client o una clienta és dir, a vosaltres quin avantatge té tenir un sistema que s'ofereix com a servei, que és Evasnet, i a més que és propi vosaltres, que és propi vostre, no? Doncs el primer que els intentem transmetre i explicar és això, que nosaltres tenim un sistema propi que no té una estructura pública i que s'actualitza. Nosaltres fem una actualització transparent als usuaris i als clients dia a dia, amb la qual cosa doncs és més segur. No és inexpugnable, evidentment, però fa que sigui a priori més segur.